Cognata de Sant Pere, al Vaticà. Cor de la religió cristiana. La basílica és el temple. És el temple de tots els cristians i és la més gran del món. La seva cúpula se veu des de tot Roma. Se diu així perquè Sant Pere va ser el primer que va creure en la religió cristiana. Plaça Columnata. Construïda per al gran Bernini, es que va construir dels quatre rius, dins una gran explanada se situa al centre un gran obelisc de 25 metres i als costats les tres fileres de 246 columnes i a la sobre hi ha 140 estàtues de sants i de tots els temps i de llocs. Impressionant. Aquí ho veu a la cúpula i aquí la plaça amb sobrevist. Curiositats. Cada habitant de Roma menja 26 quilos a l'any, de pasta a l'any. I boca de la veritat. Aquesta pedra es té a una plaça que en els lladres els duen allà. La tradició diu que quan fiquen sa mai és dit una mentida de mossega. Roma és la ciutat que té més obeliscs del món. La majoria venen d'Egipte. Espero que us hagi agradat. Podeu aclarar-vos que hi ha un vídeo, que ho pitjo aquí. I és un vídeo de quan... Ara us ficaré un vídeo d'una pel·li que això m'ha agradat molt, que va ser l'Imperi Romà. Després a Roma, i després van fer un dia sense sortir.
E a quel salvo, e poi andava solo, no? A solo e io rimango lì. Partì. Sì, sono inglese, io però sì.